Avui canviem el nostre sofà per una barra de bar. Canviem els gols, les cistelles i els punts pel premi a les medalles. En definitiva, canviem la pilota per les curses i els seus obstacles. Una nova entrevista per conèixer la història de l'atletisme molinenc amb una de les cares més conegudes de l'esport de la nostra vila. Experiències, humilitat i dedicació. Fiqueu atenció en aquesta història i en la gairebé desaparició del seu club. Aquí comença Més enllà de l'esport. Benvinguts i benvingudes a un nou programa de Més enllà de l'esport. Avui canviem el nostre sofà, canviem el nostre local i passem a un dels bars segurament més populars del poble, de Molins de Rei. Per què ho hem fet això? Doncs per convidar avui el Sergi Soler. Sergi, què tal? Molt bona tarda, doncs molt bé. Encantat de que m'hagueu convidat i és un honor i esperem passar una bona estona. Doncs esperem que estiguis còmode durant aquesta estona. Aquí segurament estic molt còmode. Perfecte. Falten unes canyetes, no? O algun gin tònic. Hòstia, s'enrotlla i ens treu alguna cosa a mitja. Bueno, venim avui per parlar una miqueta de l'atletisme a Molins. La primera pregunta és una mica obligatòria. Com està la situació de l'atletisme ara amb aquesta pandèmia i amb el Covid? La situació està una mica tocadeta. Per sort, al ser un esport que majoritàriament es practica a l'aire lliure, hem pogut, excepte les èpoques que hi ha hagut més restricció, una restricció més dura, hem pogut anar tirant i anar entrenant bastant. Pel fet aquest, que és un esport a l'aire lliure, que no hi ha contacte i tal. Està tocat també en el tema competicions. Al final, òbviament, no tothom té l'objectiu de competir al màxim nivell, però cadascun al seu nivell, al final t'agrada competir i mesurar-te una mica tu com estàs, quin és el teu punt, com van els entrenos i això transformar-ho en unes marques. Està complicat el tema de competició, sobretot ara a temporada hivernal, perquè la majoria de competicions es fan a pista coberta, que és un espai tancat, i llavors sí que s'estan fent algunes, però molt reduïdes a gent que tingui unes marques ja considerables. Llavors això deixa fora a molta gent que ha començat ara o que tenen un nivell més baix. I en aquest aspecte està sent una temporada invernal una mica estranya, però contents en aquest aspecte que puguem entrenar i que es puguin anar fent cosetes. Això t'anava a dir, perquè fa unes 2 setmanes, 3, vam veure per les xarxes socials que veu anar uns quants d'aquí de l'atletisme al Campionat de Catalunya. Explica'ns una mica com va anar això. Sí, bé, aquests campionats que et dic, que són potser una mica més de més nivell, tot i que sigui a nivell català, sí que s'estan podent fer amb aquells atletes que potser tenen una mica més de nivell, i vam participar-hi amb forces atletes del club, perquè al final som un club petit, però sí que traiem bastanta gent que té un cert nivell, inclús atletes bastant bons, i per tant vam poder participar i molt contents, primer, de participar-hi, perquè fa uns 2-3 mesos t'ho diuen i segurament no t'ho creus, i per altra banda també vam tenir uns resultats també xulos, la Clàudia va quedar segona als 200, categoria sub-23, i la Mar tercera al salt d'alçada, per tant ens vam endur un parell de medalletes que sempre queden... Sempre va bé, no? Sí, sempre va bé. Sempre va bé pel club. Clar, com tu estàs dient, estem parlant de que les millors marques sí que van anar al campionat i les altres no anaven. Sí, exacte. O bé tens una marca bona de l'any anterior o així, o no, és molt difícil entrar. I normalment sí que entren. O sigui, si hagués sigut l'any passat, per exemple, sí que haguessin anat igualment. Sí, perquè llavors diguem que el ventall de gent que pot anar-hi és total. O sigui, pot anar-hi tothom, gent sense marca, tu et pots apuntar en un control de marques, en aquestes competicions que estan destinades a això, que tothom pugui participar i aconseguir fer una marca, que al final és el que et dona accés més endavant a campionats de Catalunya o campionats d'Espanya o el que sigui. Dins de l'atletisme a Molins, la teva funció quina és ja? Segueixes competint o ja només ets entrenador? Bueno, faig una mica de tot. Continuo competint, ara soc atleta màster, veterà, i continuo competint i intento competir a bon nivell dintre de la categoria. Ja no ets tan jove per això. Ja no soc tan jove, però intento mantenir-me prou en forma i, òbviament, els nanos de 20 anys
em pentinen, tot i que tinc poc cabell, però em pentinen igualment. I després, la meva funció dins del club, principalment, és la de... Soc el director esportiu i, per tant, tot el que seria la direcció tècnica doncs, depèn de mi. I després doncs, entreno també al grup, diguem que una mica més heterogeni en quant a grup de combinades, gent que fa tanques, salts horitzontals, un grup doncs, de nanos i nois i noies de 15, 16, 17, 18 anys que toquen una mica doncs, totes les especialitats. Això et anava a comentar, tu quan estàs a l'atletisme pots participar a les proves que tu vulguis, és a dir, a salt de llargada i a salt d'alçada, per exemple? O només et centres en una? Òbviament, nosaltres, la nostra filosofia, i la de molts clubs a Catalunya, afortunadament, és doncs, formar els atletes des de la base, doncs, formar-los en totes les proves, per dir això, que siguin capaços doncs, de poder-se desenvolupar en totes les proves i els incitem a que participin en totes. Perquè al final és algo divertit, també. I llavors, per tant, els donem aquesta formació, una formació completa. Llavors sí que, a mesura que van creixent, que arriben a les edats sub-18, sub-20, doncs es van especialitzant. Tot i així, hi ha atletes que la seva especialització segurament és la de fer totes les proves, és a dir, són atletes molt complets, que són bàsicament els atletes que jo porto, que són decatletes, heptatletes, gent que toca una mica totes les proves i que al final té un nivell mig molt alt en aquestes proves i hi ha competicions, el decatlon, l'heptatlon, el pentatlon. En aquest moment, on esteu entrenant aquí a Molins? Perquè s'ha parlat molt d'aquest tema, mai heu estat a un lloc en concret. Ara mateix, on esteu entrenant? Al final estàvem una mica aquí, una mica allà, una mica aquí, i el despatx el teníem en un lloc, perquè el despatx el vam tenir a lo que és la Federació Obrera, després el vam tenir el Ricard Gina-Breda, vull dir, ha anat canviant tot molt. I ara, per fi, doncs, com a mínim, estem consolidats o estem ubicats en un lloc que ja sí que la gent ens pot reconèixer. Heu tingut que lluitar molt per trobar això? Sí. Hem lluitat bastant, la veritat és que hem sigut bastant pesats, però bueno, i no deixarem de ser-ho perquè, evidentment, això és una cosa provisional. Està molt bé i realment ens va molt bé per al tema de l'escola i perquè la gent ens ubiqui. Però, òbviament, no deixa de ser una pista... De pati. Exacte, i és una recta, 100 metres, sí, però al final no són les condicions adequades, igualment. I, per tant, nosaltres seguirem insistint i lluitant i demanant unes instal·lacions dignes, òbviament, tot i que agraïm que ens fessin això de forma provisional, però sí que necessitem unes instal·lacions dignes on poder créixer de veritat i bàsicament crec que no és que ens ho mereixem, igual que en molts altres esports, però al final portem molts anys, tenim molta gent darrere i esperem que... Òbviament les condicions avui en dia no són gens fàcils, però que a mig termini llarg termini puguem tenir alguna cosa digne. Doncs a veure si aviat teniu aquesta sort i es pot tenir un espai per tots vosaltres. Però anem a centrar-nos una mica en tu. Quan comences tu a fer atletisme? Quan de petit, de més gran et motives? Com funciona això? Perquè l'atletisme, encara que tu estàs ficat en el món, no és l'esport que de petit tots els nens volen jugar, potser. Bé, doncs va ser quan jo hauria fer quart de primària, suposo, sí. Anava a l'escola esportiva de l'Ajuntament, amb l'antic poliesportiu, la pista que estava exterior, vull dir que encara no havien fet la reforma, tinc una edat. És que, clar, això... Doncs, a més ho recordo perfectament, allà, jo hauria de tenir, no ho sé, 9 anys hauria de tenir. I perquè llavors abans l'especialització o que els nens i nenes fessin ja de molt petits un esport no era tan comú. Sí que amb el futbol es donava, però els nens tots passaven per l'escola esportiva, que els donaven una formació molt rica en quant a totes les habilitats bàsiques, motriment, sorties d'allà, tocaves tots els esports, tocaves moltes coses, i llavors d'alguna manera allà t'orientaven. I van veure que era bastant ràpid i em van dir els monitors que teníem en aquella època, em van dir, Sergi, hòstia, podies apuntar a l'atletisme. I jo ja feia futbol des dels 7-8 anys, al Molins, i
i em vaig apuntar també a atletisme, vaig dir, sí, m'agrada fer esport. Vinga, to. Bueno, això que dius tu ara de que es toquen diferents pals, per dir-ho d'alguna manera, s'està fent un altre cop, s'està portant a terme un altre cop aquí a les escoles, per tema també de coordinació dels nens, que quan creixin hi ha vegades que a algun nen li costa més, i ara des de l'escola crec que ho estan treballant per tornar a això que tu dius, no? Que estiguis preparat, doncs... Sí, això és una cosa molt important, que crec que, tot i que els nens i nenes facin un esport des de molt petits, ja sigui l'atletisme, ja sigui el futbol, ja sigui l'handbol, el bàsquet, el que sigui, és important que cada etapa necessites adquirir uns coneixements o treballar una sèrie de continguts, i especialitzar-se molt d'hora en un esport no és bo. Llavors, tot i que els nens facin aquests esports que hem dit, és important que treballin d'una forma molt global i que no es centrin només en l'especialització d'aquell esport. Òbviament, potser li fotran més canya amb aquell esport, més que res, perquè han de conèixer un reglament i han de conèixer unes situacions de joc que s'hi trobaran, però sí que és important que el que és l'entrenament treballi moltes capacitats bàsiques perquè després, quan el nen-nena ja tingui 11, 12, 13, 14 anys, tingui una base motriu molt més rica i llavors arriba el moment d'especialització. Doncs crec que no es podria explicar millor. Tot el que has dit jo estic d'acord i crec que és el més important ara mateix. Seguint amb la teva carrera, diguéssim, d'atletisme, tu també vas participar en campionats de Catalunya, campionats d'Espanya. Fins on va arribar aquest Sergi Soler? Bueno, jo tot i que fes atletisme i a mi m'agradava competir, m'agradava fer-ho molt bé, tampoc era que destaqués moltíssim quan era sobretot petit. Bueno, anava fent cosetes, a vegades anava al campionat de Catalunya, de categories inferiors, per dir-ho així. Però bueno, tampoc no és que guanyés ni tal, però bueno, a poc, amb els anys, a base d'entrenar, a base de tenir una bona base, diguem, molt rica emotriument, suposo, que m'havien donat aquí a l'escola esportiva, en l'atletisme mateix, doncs a mesura que em vaig anar especialitzant una miqueta, sobretot amb el tema de tanques, amb el 400 tanques, doncs vaig anar adquirint o obtenint millors resultats i sobretot va ser l'any, el 2001, però sobretot el 2002, que vaig fer un canvi de qualitat bastant bo i que ja vaig quedar subcampió de Catalunya a pista coberta, després vaig quedar 5è d'Espanya a aire lliure. A partir d'allà, doncs, diguem que em vaig situar una mica al davant una mica o al top 10 de nivell espanyol, de la categoria, per dir-ho així, i bé, vaig estar aquells anyets que abans era juvenil i ara se li diu sub-18, i júnior i tal, doncs allà dalt, lluitant pels campionats d'Espanya. Mai vaig guanyar una medalla al campionat d'Espanya, però sí, lluitant per entrar a les finals. Ho estaves pintant molt bé i has tret al final. No, he estat a prop i a vegades no ha pogut ser. Estem parlant d'Espanya, és que també a nivell... I llavors, potser una de les coses més boniques que em van passar va ser que em van convocar durant aquells anys 3 vegades per la selecció catalana i vaig tenir l'oportunitat de defensar els colors del meu país. Vam anar a Itàlia, vam anar a França, vam competir també aquí contra penya molt bona, vam competir contra la selecció russa, la selecció polaca, que són unes màquines dels italians, contra alemans, una passada. Llavors et situaves on estaves. Dius, hòstia, allò a Espanya tinc un nivellet bo i a nivell europeu dius, buah, en sortien allà uns monstres que et posaven a lloc en seguida i encara et feien veure més, no? Ostres, queda molt, hem de treballar molt i disfrutar del que estàs fent i ja està. Doncs i tant, Sergi. Per molta gent, jo crec que parlo per molta gent, sobretot de molts joves, ets com la imatge de l'atletisme a Molins. Llavors, qui millor per explicar-nos una mica com ha estat aquesta evolució a l'atletisme? Perquè en una conversació que vam tindre tu i jo abans d'aquesta entrevista em vas explicar que va haver-hi un moment complicat que gairebé desapareix. Explica'ns una mica com va ser aquell moment i a partir d'allà com evoluciona l'atletisme d'aquí de Molins. L'atletisme a Molins, faré un repàs així històric bastant per sobre, però ha tingut diverses etapes. Al principi, als anys 70, hi havia un grup que es va anar formant, bastant dinàmic i bastant reivindicatiu també en quant a aconseguir cosetes.
i ha anat fluctuant una miqueta, no? Doncs els 80, els 90, bé, va anar baixant una mica, va anar pujant, però sempre hi ha hagut, dins de la secció del Club Natació Molins, sempre hi ha hagut gent i tal. L'any 2000 es forma la secció d'atletisme de l'AEM, l'antic AEM ja no existeix, que és l'Associació Esportiva de Molins, i amb tota una gent que hi havia bastant potent, i a partir de llavors semblava tot que anava molt bé, però sí que aquesta gent que ho va formar, al cap de 2 anys, 3, per motius laborals, per motius que ja tenien una edat o no t'hi podies implicar tant, doncs no sé com es va diluir bastant i es va quedar molt buit aquest espai d'atletisme, es va d'alguna manera descuidar l'escola d'atletisme, el club, el que seria el club federat, doncs també la majoria d'atletes que quedaven se'n van a altres clubs i doncs bàsicament va desaparèixer, la secció d'atletisme va desaparèixer, vam deixar d'estar afiliats a la Federació Catalana d'Atletisme i llavors només quedava un grupet de nens de l'escola que vam passar d'aprendre, dic vam passar perquè amb 17 anys em vaig fer càrrec jo d'aquests nens, que quedaven 4 gats, i llavors vam passar d'aprendre d'un servei de l'esport escolar de l'Ajuntament, per dir-ho així. I doncs vam estar així bastants anys. T'explico tot això, Sí. Explica. T'explico tota la història. I llavors sí que després aquests nens que van anar creixent i que en vam tenir més i que els portava jo i després va venir altra gent també que em va ajudar, es van fer grans i aquests pares, alguns d'ells, van decidir formar una junta i d'alguna manera reobrir o reactivar la secció d'atletisme de l'AEM. I així va ser com ja vam donar aquest salt de qualitat i d'alguna manera vam legalitzar o vam d'alguna manera consolidar tot aquest trànsit fins on estem avui. Aquí es va consolidar i a partir d'aquí hem anat mantenint i pujant molt més a tot el que és els socis i tot el que és l'estructura dins del club. És important saber aquesta història de l'atletisme, que hi ha molta gent que potser no la sap. I per anar acabant una miqueta, algun ídol així, algun atleta que sigui el teu ídol, no sé si de petit o d'ara, perquè clar, jo si et parlés et diria, ostres, Usain Bolt, per exemple, però no sé si tu algun... Bueno, jo n'he tingut molts, com a fan, òbviament, de l'atletisme i m'agraden molts atletes. Segurament, si hagués de triar un, allò que dius, hòstia, perquè em va agafar amb l'edat aquesta que jo feia molt al 400 tanques i just despuntava ell també, començava a despuntar bastant, el Félix Sánchez, corredor de 400 tanques, que va arribar a ser campió olímpic, campió del món, i segurament em vaig d'alguna manera fixar molt amb ell en aquella època perquè era, quan jo tenia 18, 19, 20 i era una mica un mirall, no? I segurament et diria aquest, si digués de dir un. Te'n podria dir tots, però em quedaria amb aquest, Félix Sánchez. Per anar acabant, farem un concurs ara de preguntes ràpides, però per anar acabant, qui t'agradaria que pogués venir aquí de convidat al nostre programa? Doncs crec que estaria molt bé i molt interessant que portéssiu a l'Eric Marçal. Eric Marçal. Jugador de waterpolo del Molins, actualment, però és de la meva quinta i per això el conec molt bé. I sé que és una persona que pot aportar moltes històries, ha competit a molt bon nivell, ha estat 20 anys a l'elit, de fet encara hi és, als millors equips d'Espanya, inclús ha jugat a Austràlia, i ha jugat amb la selecció espanyola, ha jugat mundials... Estàs portant aquí un pepino, eh? Sí, i és un tros de pa i segurament té moltes experiències que explicar-vos i pot ser molt divertit. I alguna música per tancar la teva entrevista, alguna cançó? Bueno, jo diria alguna cançó de Dream Theater, que és un grup que m'agrada molt. I personalment hi ha una que m'agrada molt, que és Hollow Years,
i doncs... Doncs te la ficarem. Me la posareu? Perfecte. Tranquil, que la ficarem. Espero que no ens diguin res el copyright d'aquest, però bueno, els 15-20 segons els podem ficar. Bueno, aquí desafortunadament no és gaire conegut. Si els coneixes, si fots un truc, escolta. Ja trucaré, ja. Vale, jo et faré ara un concurs de preguntes ràpides, val? Són molt senzilles, has d'escollir entre dues opcions que et dono jo, vale? I bueno, algunes potser són més... Bueno, hi ha 5 d'atletisme i 5 que no són d'atletisme. Vale, perfecte. Alguna potser... Bueno, ja ara les veus. Vamos a ver. La primera, com has dit que el teu ídol era Félix Sánchez o Leo Messi? Leo Messi. Sí. Anem bé amb els ídols. Home, és que Leo Messi, soc soci del Barça i aquest home, vull dir, m'ha fet molt feliç. Curses ràpides, és a dir, de 100 metres, per exemple, o de fons, diguéssim que... Bueno, curses ràpides sí que és de triar, en el sentit que és el que jo he fet sempre. Salt de llargada o d'alçada? Llargada, se'm dona millor. Ser entrenador o competir? Aquesta és molt complicada, perquè hòstia, m'agrada molt fer les dues coses. Jo aquesta me l'he plantejat amb el futbol molts cops i complicat. Ara mateix et diria que ser entrenador. Vale. Aquesta crec que són dos entrenadors que estan a l'atletisme. Guillem o Roger? Guillem o Roger? Aquesta és una putada, Per això t'he dit que hi hauria alguna que potser... És una putada. A veure, jo diria Roger Ribas. Això ho ficaré. Hòstia, hem tirat. És que me la quedo ja no et faig dir escollir. Música d'en Guillem, és a dir, del Guillem, o Estopa? En Guillem. Sí, i tant. Que diem que en Guillem ha estat nominat com a millor àlbum urbà, diria, als Premis Enderrock. Diria que és així. Sí, queden 10 i ell està dintre dels 10. Home, i tant, fotem aquí... Estan als últims 10 nominats, no és? Sí, i si busqueu a Enderrock per votar, el voteu. Tenim l'enllaç allà i... Millor àlbum de música urbana. Música urbana, sí. Víctor Font o Laporta? Doncs mira, ara mateix, quan surti d'aquí vaig a votar, i la veritat és que votaré a Laporta, segurament. Estrella Damm o Galícia? Estrella Damm, claríssimament. I la última, el Miguelón i el Charlie o el nostre programa? Buah, està mirant el Charlie, molt xungo, Que tinc una canya ara pagada? El Miguelón. Doncs amb això jo crec que ja podríem anar acabant l'entrevista. Ens has portat alguna cosa sobre l'atletisme o d'aquí de Molins? Doncs sí, us he portat un detallet. Charlie, gràcies. Grande. Gràcies, Charlie. Fem un brindis primer. Vinga, va. Un brindis. S'ha de recuperar. Doncs mireu, és una medalla. És una medalla de la milla de la Candelera de l'any passat. De l'any passat. Del 2020, del dia 19 de gener, que enguany havien d'haver fet també des del club, havien d'haver fet la milla, però no l'hem pogut celebrar per les condicions que tots coneixem. I doncs res, us he portat una medalleta que jo crec que quedarà molt bé allà penjadeta sí, al nostre local. Al vostre local. I bueno, això és una manera de reivindicar, que, ostres, que encara queden cosetes, que és una llàstima que no hem pogut fer la milla i que esperem que l'any que ve la puguem fer. Doncs moltes gràcies, Sergi, per estar amb nosaltres. Gràcies al Charlie i al Miguel per deixar-nos aquest espai per fer un programa diferent. Al Jordi, com sempre, que està darrere la càmera. I a tots vosaltres, dir-vos que intentarem no perdre la nostra essència d'estar al nostre sofà, d'estar al nostre local, però anirem canviant amb el tema dels esports, amb el tema de diferents espais de Molins, perquè les entrevistes siguin una miqueta diferents. Així que moltíssimes gràcies, Sergi. Ens veiem per aquí pel poble. Espero que hagis estat a gust aquí amb nosaltres. Molt a gust, moltes gràcies per convidar-me i molta sort en aquest punt.